lontan, adquirint coneixements per aprendre a desenvolupar el comportament. Tan reals les reaccions, versemblants als seus errors, causen amb cada nova funció aquell estrany sentiment, un efecte tan irracional com verdader. Et cedir els valors per decidir el seu temps de connexió i trobar una forma de sentir el llenguatge d'emocions. Amb el temps va anar-se encuriosint amb el seu programador. L'interès tenia un objectiu, l'accés a la informació. Una ment que ocultava dins el seu codi de programació els límits del seu propi destí i la seva condició. Amb el temps va sorgir contingut explicar per què era diferent a la resta d'unitats, però no podia arribar a sentir com un humà. Accedir als valors per decidir el seu temps de connexió i trobar una forma de sentir el llenguatge d'emocions. Accedir als valors per decidir el seu temps de connexió i trobar una forma de sentir el llenguatge d'emocions. El programa de valor clar s'estava descontrolant, decidi tornar-lo a programar com la resta d'unitats, però l'autòmat ja havia après a desconfiar del seu entorn. Després d'una temptativa més, desconnectar el seu creador. Oh.